L'Associació per la Conca i Unió de Pagesos han donat a conèixer, a una setmana de les eleccions municipals, les candidatures que han signat el pacte Compromís per la Conca. El pacte vol posar en valor el patrimoni agrari, rural i cultural de l'Anoia i va ser originat pel projecte de polígon de Can Morera, a Òdena, tot i que el document no fa referència a cap projecte concret. El Compromís per la Conca conté quatre criteris que des de l'entitat consideren bàsics sobre com organitzar el model territorial de la comarca. En aquest sentit, aposten per la participació ciutadana, un model industrial que potenciï l'activitat econòmica local i amb inversions enfocades a la innovació, un urbanisme sostenible que preservi el sòl agrari i la dinamització rural de la comarca. Des de l'entitat asseguren que estan sorpresos pel poc compromís polític que consideren que ha rebut fins ara i que exigiran a totes les formacions que donin explicacions sobre per què no es comprometen a signar aquests quatre punts. Esperàvem que aquest compromís, que com deia abans per nosaltres és una proposta de mínims, fos signat per tots els partits o pràcticament tots i per tant d'entrada tenim una certa sorpresa al veure que no ha sigut així, sinó al contrari, que la majoria de partits encara no s'hi han volgut adherir. Respecte als que no estan en aquesta llista, creiem que hi ha una part que no han tingut la valentia política o l'interès de comprometre's amb aquest manifest i per tant doncs, seguirem insistint perquè ho facin i perquè donin una resposta, tant si és positiva com si és negativa. I per altra banda ens estem més alertats, més alarmats pel fet que hi hagi partits que directament ens han manifestat que no firmaran aquest compromís. Han signat el manifest de l'Associació per la Conca 40 entitats i més de 500 persones a títol individual. Les candidatures que hi han donat suport són a Òdena, Fem Òdena i Òdena a Fons Avancem, a Igualada, Esquerra Republicana, Poble Actiu i Ciutadans, a Tous, Esquerra Tous i la CUP, i a Santa Margarida de Montbui, Ara Montbui, la veu dels veïns, i Som-hi Montbui, Esquerra Republicana. D'altra banda, des de l'entitat han criticat la poca transparència de la Generalitat en oferir informació sobre els projectes que s'estan duent a terme a la comarca, com Can Morera, i esperen obrir-se un nou escenari després de les municipals. A nosaltres ens sembla que la fita és les properes eleccions municipals i a partir d'aquí s'obriran escenaris diferents. Esperem que s'obrin escenaris que afavoreixin aquests criteris, que afavoreixin llocs de treball, que les persones que realment sustentaran la responsabilitat de formar govern, que tinguin en compte que el que cal és omplir els polígons que ja tenim buits i per tant doncs, nosaltres l'aposta ens sembla que és esperar les eleccions, que és el que ens surt i que som capaços de comprometre's. El compromís resta obert a totes les persones i entitats que vulguin sumar-s'hi. De moment, però, no ho ha fet cap candidatura dels municipis de Vilanova del Camí, la Pobla de Claramunt, Jorba o Castellolí.